Vale, he posat a gravar ja, Sí, poseu OK. El material per aquest dimecres i per tots goma. Si no tinc goma, ja ho sabeu. Una goma nova, Carme. Peses, sí, pesa, o si no un tetrabric de llet, vale? El que sigui. Sí? Vale, avui ja us vaig dir que tocaria més canya que dimecres passat. Vale? A veure com anem avui. Llavors, comencem amb l'escalfament com sempre, després alguna de mobilitat amb la goma, sí? I ja passarem a les dues parts de força explícita, sí? Per acabar amb el repte de les flexions i ballar la cançó i estiraments finals. Tot això comprimit amb l'horeta aquesta que tenim. Vale? Així que poso música, començarem a fer escalfament sense goma. Vale? 10 repeticions de cada moviment. Sí? Vale. Som-hi! Vale. Després de la sessió d'ahir, sector Lleida, a veure què tal. Sentiu bé la música, no? Balla enrere, el mateix. I 10. Vau aguantar en contra l'autoestima. Vale, vinc aquí, obro i no s'escalfament. 4. De moment bé, Estem escalfant, després ja augmentarem el ritme i l'intensitat. Vale, provem de fer 10 empintats. Aquí, obro tanto. Vale, anem baixant. Cintura. Sí, canvi de sentit. Vale, ball lateral, costat. Perfecte, pujo un i l'altre. Si veig que puc perdre l'equilibri, m'agafo de la cadira, sense problema. Primer un i després l'altre. Vale, 10 vegades només una cama. Ja no hi ha amunt. Si puc afegir braços amunt, perfecte. Vale, ara sí. Patates de pèndol. Pèndol frontal, o patades frontals.
Posició esquena recta i només es cou la cama. Vale? 10 i 10, canvio de frontal, passem a la lateral. Sí? Obre tanto. 6. 10 i canvi de cap mateix. Si voleu anar provant de fer-ho sense caiguda, el genoll de la cama de suport una mica flexionat. I 10, vale? Ens queden patades enrere, sí? I aquí poso les dues mans i enrere. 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 6. 10 i canvi. Som-hi. 9 i 10. Vale? Canviem de dins en fora. 2 o 3 passos i canvio. Pujo més genoll, de dins en fora. Perfecte. Ara ja sí, cada cop puc pujar més alt a la cama i marco bé la circunferència. Vale? Si estem fent de dins en fora endins el mateix. 2 o 3 passos, de fora endins. Ajudeu-vos els braços, Dos més. Vale, passem els genolls. Flexiono. Extensió, flexió, extensió, extensió. Sí? Sense aixecar els talons, Aquí. 5 més. Sense aixecar els talons. Aquí. 3. Vale, turmeig. Vinc aquí. Faig 10 voltes. Mateixa cama, canvio de sentit. I canviem. 10 i 10. Canvi de sentit. Vale? Ara tornem a agafar la goma. Escalfament. Per acabar l'escalfament passarem a la part de mobilitat amb la goma. Sí? La goma, ja sabeu, sempre tensa. Si l'agafo de més ampla, més fàcil serà tot. Si l'agafo de més estreta, si l'agarre és més a prop mà a mà, hauré de fer més força. Sí? Com veieu? Vinc aquí i 10 vegades. Si veig que no puc arribar-me a tocar el cul, no passa res. Si arribo aquí, arribo aquí. Si arribo aquí, aquí. Si arribo aquí dalt, no passa res. Vaig a tocar amb l'1 i fins on pugui. He de fer força per estirar la goma, Contra més temps estigui, més estirada, més fàcil serà moure les espatlles. Seguim fent-ho amb la calma. Ràpid i ho farem després. 7. 9. I 10. Vale, relax una mica. Sí? Canviem. Aquest gest. Endavant, enrere. Endavant, enrere. Aquí. Estiro bé com sempre. Passa per davant del cap i per darrere. Els colzes cada vegada es van movent menys.
Molt bé. 2 voltes més i canviarem de sentit. Vale, canvi de sentit. Som-hi, 10 voltes més. Goma sempre tensa. Perfecte. Descanso una mica espatlles. Sí? Seguim. Aquí. Obro, tanco. Vaig a tocar el pit i torno. Cinc. 7. I 10. Perfecte. Relaxo una mica. Ara la mantinc a dalt i de dalt vaig a tocar cervicals i pit. Cervicals i pit. Sí? Fem 10. Faig força, amb la goma per estirar-la. Intento centrar-me en el gest que fan les dues espatlles. Si tiro més l'espatlla dreta o l'esquerra, intento regular-les i que les dues facin el mateix moviment. Heu d'anar sent conscients d'això, també. Vinga, corona, que queden 2 més. Vinga, canya. Vale, relaxo. Sí? Queden poques amb la goma. Ara, xafo la goma amb el peu. No se'n veu? També puc fer seguda, Aquest, xafo la goma amb el peu. Braços estirats. Aquest ja l'hem fet bastants cops. Sí? Braços estesos, els colzes amb extensió i pujo 10. Una cama més avançada que l'altra i pujo 10. A l'alçada del pit, més o menys. Si veig que vaig sobrada, doncs pugeu més. Vale? Faig 10. 7. 9. 10. Canvi. L'altra cama, xafo l'altra. Esquena recta, força d'abdominals per no fer aquest gest. Només moc espatlles, sí? Flexió d'espatlles i extensió de colzes. I pujo. 6, 9 i 10. Ja es va acabant. Canviem a la zona de tríceps, sí? La goma per darrere, la goma es queda fixa a les lumbars i la que fa feina és la de dalt. Sí? Amb flexió de colze. Vinc aquí i estiro amunt. Esquena recta, em faig 10. 9, 10 i canvio de costat. Ho mateix. Mà fixa a les lumbars i la que fa feina és la que està a sobre. I aquí, flexió de colze amunt. Sis. 10. 2 últimes. Sí? Vinc aquí. Goma amunt i m'inclino lateralment. 10 vegades cap a un costat i 10 cap a l'altre. Baixo lent i intento pujar ràpid. Baixo lent i intento pujar ràpid. Assegura exactament el mateix. Perfecte. Força d'abdominal pels oblics. Sí? Vinga, som-hi. 10 per un costat i 10 per l'altre. 8. 10 i canvi. 6. 9 i 10. Vale. Espatlles ja estan col·locades al seu puesto, Us explico. La primera part de força d'aquestes dos,
Sí? Són 4 sèries, 1 minut de feina, 30 de descans. Per tant, seran 4 minuts de feina. Sí? Amb aquest minut de feina hem de fer, sense parar, 10 jumping jacks i 10 escaladors. Com es fan? Els jumping jacks sí que els coneixeu, no? Sense parar, 1 minut, 10 jumping jacks sense parar i escaladors els podeu fer recolzades a la cadira, aquí, flexionant cama cap al colze o a la paret. Sí? Com si estiguéssim fent les flexions, vinc aquí a la paret i pujo cap a dalt. Vale? 10 i 10 sense parar durant 1 minut. Sí? Cadascú pel seu ritme. Després d'aquest minut descansarem 30 segons i tornarem a fotre-li canya. 3 sèries més, vale? 4 en total. Sí? Hi ha alguna variant que vulgueu? No. Bueno, jo provaré dreta, perquè assentada com seria. Asseguda el mateix. Si estiguéssim diferent. Aquí i el noi que toca el colze. Sí? Cadascú al seu ritme, 10, 10, 10, 10, 10, 10, sense parar, 10 jumping jacks, 10 escaladores durant 1 minut. Vale? Vale? Pujo música, sí? No diré res. 10, 10, 10, 10, sense parar. Us diré quan fem stop. Pots repetir un moment l'escaladora? Un segon només. Escaladora. Sí. Important. Les mans a l'alçada del pit. Vale? Vale. I a l'amplada del pit. Aquí. Tinc aquí com si fos una flexió, però el genoll va tocar el colze i torno. És lent, no cal anar ràpid, però evidentment els abdominals estan funcionant. Vale. I a la paret? I a la paret? A la paret. Les mans a l'alçada del pit, a l'amplada del pit, m'inclino una mica, el maluc, la cadera aquí no, aquí amagada. I fent els amunt. I he de notar els abdominals, que fan feina i ajuden que el genoll arribi a tocar el colze. Vale. Vale? Gràcies. Vale. Per tant, 1 minut de feina, sí? 10 jumping jacks, 10 escaladores, sense parar. Quan faci així, serà stop, vale? Perquè pujaré la música i no em sentireu, així us motiveu més. Vale? En 10 segons comencem. 5, 4... I'm falling, I just wanna run away with you, my darling. This time nobody makes stars, but you always have a change of heart. But I don't wanna change my heart, and you don't even know the start. The pain you put me through when you say, babe, I love you, but never follow through. You always have a change of heart, but I don't wanna change my heart, and you don't even know the start. The pain you put me through when you say, babe, I love you, but never follow through. You always have a change of heart. Queden 10 segons. Aguanto. Vale, stop. Descanso 30 segons. Com ha anat? Bé, però... Tere, dius que no? La coordinació, m'acosta és aquests... A mi també, la coordinació aquesta. Aquesta és així. Costa. Sí. Baixes i obres l'altra, no? Exacte. Sempre que obres de braços. Clar, però fer-ho tan ràpid, al fer-ho ràpid... Sí. Has aixecat els braços i encara estàs així, o sigui... És pràctica, tranquil·la, és pràctica. Vale. Tere, què deies de que no? No, el de l'escalada. El de l'escalada no. L'escalada costa? Sí, bueno, potser és per mi, que no em pugen les cames. No passa res, la feina està igual, Sí. La feina està igual.
Si us va millor fer 5 seguides amb una cama i 5 seguides amb l'altra, cap problema. Vale. A mi també me costa molt l'escalada. Pues a la paret és més fàcil. Contra més inclinació, més fàcil. Si estic aquí a la paret, és més fàcil que si estic aquí a la cadira. Vale. Vale? Contra més inclinació, més fàcil. Vale. Sí? Ja provaré a la paret, doncs. Sí. Perfecte. Vale. No podrem pujar 3.000. No. I tant que sí. Luciano. Vale, 10 segons i tornem, vale? Segona sèrie, perdó. 4, 3, 2, 1, vinga, vámonos. Vale. Somewhere in my head, I know I'm done running. Stay in my bed, wanna hold you in my hands. I don't care if you're calling me red. I'm tired of the thread. I'm over. Don't wanna live. Cause you hit me like a ton of bricks. 5, 4, 3, 2, 1, descanso. Vale, segona sèrie feta. 3, 1, vale, canya. Us together, nothing's ever felt more like home. 10, i canvio. You will never be alone. Som-hi. Deu segons. 5, 4, 3, 2, 1. Vale, descanso. Molt bé, tercera sèrie feta. Ens queda una. Descanso 30 segons. 5, 4, 3, 2, 1. Vale, canya. I 10. Va, aquí que retornem més ràpides. Ai, merda. 9 i 10. Ens queden 20 segons. Som-hi. Love is a love, and all of my time trying to forget you. Últim, 5 segons. Vinga, no paro. 3, 2, 1. Vale. Ha sigut la ronda més ràpida, Molt bona, boníssima. Segona part i penúltima abans del repte de flexions, sí? Ara només són 3 sèries de 3 exercicis, vale? Llavors, farem un combo de 15 sentadilles. Vale, faig una sentadilla, pujo els 2 genolls. Una altra, pujo. Vale? D'aquestes 15. Sí? Carme. Me ve a visitar sempre, pobra. D'aquestes 15. Després, assegudes o dretes, vinc aquí i la intenció és acotxar-me, m'estiro per tocar-me braç a cama contrari.
secundària. Pujo i torno. Vale? Sí? Per estirar bé tota la cadena posterior. Vale? 15 igual. I les últimes són 50 cercles endavant, com a vegades hem fet d'escalfament, 50 cercles ràpids endavant i 50 enrere. 50, Alba. 50, i tant. O sigui, eren molts. Al principi estem fent cametes i després, per rematar, 50 braços endavant. Sembla molt el número, però és ràpid de fer. Vale? 3 sèries, entre sèrie i sèrie descansarem un minut sencer. Vale? Preparades? Sí. Vale, si la variant del primer exercici, que són sentadilles, heu de fer 15 sentadilles només, sense pujar genolls, em serveix, vale? És la variant 2. Sí? Pujo música. Vale. Espera, que si no, no em sentireu. Vale. Sí? Preparades? Som-hi. Sentadilla. Vale. Tell me you hate me, tell me I'm going crazy on it. Whenever I sleep, you're here with me. Baby, I try to tell you I'm sorry. Words won't do any justice on it. All of the things you do on it. Holy water wash away all my sins. At the bottom of the bottle you can find me. I'm trying to drown your damn voice out. It's been getting way too loud. It kills me, but I can't have you around. Shit on my own feels like you. Nickel in the hall sounds like you too. I'm stuck with talking walls all night. I'm cursed. Baby, I need you to tell me you hate me. Tell me I'm not going crazy on it. Whenever I sleep, you're here with me. Baby, I try to tell you I'm sorry. Justice on it. But all of the things feels so good on it. Vale, primera sèrie feta, ens queden 2 més. Segona sèrie. Si puc fer 15, 15, 50, 50, perfecte. Si no, faig 10 o inclús 5. Vale? El que pugui. Cadascú al seu ritme. Sí? Som-hi, canya. It feels like heaven without you. I'm doing better on my own. No more games without you. Not playing hide and seek no more. No. Oh. Then wait. Not playing hide and seek no more. Dos més.
Ens queden 5, 4, 2, 1, fora. Alça els braços, sí? Som-hi, canya! 10, 20, 30, 40, 50 i enrere. Som-hi, va! 10, 20, aguanta, 30. Últimes 10, 9, 8, 7, 6, 5. Fora. Vale, segona sèrie feta. Respiro, 1 minut de relax. Sí? Si he de beure aigua, bec una miqueta d'aigua, un glopet. Última sèrie abans del repte de les flexions i cançó i estiraments finals. Vinga, va, que queda un quart d'hora només. Ja ho teniu quasi tot superat. Ja s'apropa més la dutxa. Vale? Igual que abans, serà perfecte. Sí? Pegues a l'amplada del maluc. Sí, els genolls que segueixin la punta dels peus. I som-hi, canya. Vámonos. 3. This is unconditional. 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 This is Vinga, va, última 5. 4. Vinga, amb música. Última. Vale, canya. Canviem. Vaig a tocar la punta del peu. Esquena recta, trec el colon fora, contracció número 1. Som-hi. This is unconditional. This is unconditional. This is unconditional. 11. This is unconditional. 15. Últim, 50-50. Sí? Som-hi, canya. You cut me a key for the front door, so I could call it home. When I get on the sea, you taught me to swim. 30. You didn't have to. Va, 40. Enrere. Som-hi, últim 50. Cercles petits i ràpids, No cal anar molt amb el moviment. 20. 30. Aguanto. Últims 10. 9. 5, 4, 3, 1. Relax. Vale. Mira la Carme. Allà el whisky. Molt bé. Vale, no està. Última part a veure de la cançó i dels estiraments. El repte de les flexions, sí? En comptes de 5 sèries, com sempre hem fet, farem 3. Sí? Primer, durant 20 segons sense parar, flexions a la paret. Si veig que no puc fer flexions a la paret, agafo goma i el que vam fer l'altre dia, la poso a l'esquena i d'aquí faig el gest de les flexions. Vale? O agafo pesa i endavant. Vale? Hi ha aquestes 3 opcions. Sí? 3 sèries, 20 segons de feina, 10 de descans. Sí? Això ja ho tenim, Sí? La Tere ja està preparadíssima. Vale, doncs en 10 segons comencem.
Jo faré una variant de cada, ¿vale? Primer començaré amb la goma. 3. Vale, canya. Vinc aquí, esquena recta i sense parar. Ens queden 10. 5, 4, 3... Vale, descanso 10. Ara ja ho faré, la segona variant a la paret. Sí? 3, 2, 1... Vale, som-hi! Perfecte. 10 segons, aguantem. 5, 4, 3... Vale, relax. Última variant. Com si tingués peses. Sí? Mateix. Som-hi. A tope, Això és a tope. És l'últim de l'últim, va. 10 segons. 5, 4, 3, 2, 1... Vale. Repte fet. Molt bé. Avui sí, no, que heu notat més la canya que dimecres passat? Però... Se nota, sí. Sí. Vale, perfecte. Després de ballar la cançó del Tan Saco Duro, si voleu buscar-la per YouTube i tornar-la a ballar, estiraments finals, vale? Ens queden 8 minuts comptats, sí? Amb la calma del inferior al superior, sí? Comencem. Estiro una cama i intento tocar-me la punta del peu amb un braç. Afegeixo l'altre braç. Vale? Canvio de cama. La punta del peu cap a nosaltres i vaig a tocar la punta del peu amb la mà. Afegeixo l'altre braç, m'estiro bé. Vale, canviem. Vinc aquí, m'estiro. Si tinc prou equilibri, m'agafo de la mà i m'estiro inclús més. Ara ja agafo aire pel nas i vaig deixant anar per la boca amb la calma. Canvi de costat, el mateix, estiro. Vale, canvio, creuo per davant, mentre faig 10 cercles. Canvio de sentit. I canvio de braç. Canvi de sentit. Vale, pujo, faig 3 repeticions darrere i baixo. M'estiro i torno. 2 vegades més. M'estiro enrere.
Vale. Passem a les espatlles. Endavant. Enrere. Pujo, baixo. I canvi. L'altra mà o darrere de l'esquena o com si volgués tocar el terra. Canviem de costat, el mateix. Vale, últim cap a baix. Sí, fem 2 circunlocucions, poc a poc, cap a cada sentit. I quan estigueu, la Carme us farà l'últim pas de relaxació, respiració. El proper dia un altre, Ai, ja no me'n recordo. Obrim... Ai, Alba! Inspiro pel nas, Gràcies. agafo el màxim d'aire possible. Quan no en puc més, deixo 1-2 segons amb apnea i després vaig deixant anar l'aire per la boca. Merci, merci. Torno a repetir, agafo aire, màxim d'aire possible pel nas. Quan no puc més, aguanto la respiració amb apnea i vaig deixant anar poc a poc l'aire per la boca. I ara ens aplaudim. Gràcies. Ho heu fet? Gràcies. En sèrio que m'havia quedat? M'he quedat. En blanc. Sí, sí.